En primer lloc, deixeu-me dir que a nit me sent molt acompanyat, molt ben acompanyat. I per jo, per tot un seguit de circumstàncies que tots tenim presents, sentir el vostre suport i la vostra energia és molt especial. Gairebé tant com veure tota la gent mobilitzada i compromesa, tota la gent que fa feina intensa i generosament per un projecte polític com el nostre. Què hauria estat d'aquesta terra si no fos per la gent que lluita cada dia per fer-la més justa i més lliure? A tots vosaltres, un agraïment i un reconeixement. Mireu, avui vespre vull explicar-vos 3 qüestions molt importants. Qui som, què volem i com ho farem. Avui vespre vull parlar de per què ben aviat mos sentiran i de per què teniu la meva paraula de que això serà així a partir del dia 20 de desembre. En primer lloc, qui som nosaltres? Què representa Més? Més no és un projecte polític. Més és el projecte polític de les Illes Balears. Per què és d'aquí? Perquè l'espai polític de Més és l'únic que té una trajectòria de 40 anys de lluita incansable per les persones d'aquest país, perquè Més ha estat el moviment d'avantguarda en la defensa del medi ambient, de la llengua, de la justícia social i de la defensa d'un millor finançament. Després, sortosament, tots els altres s'hi han apuntat i ens han vengut darrere. Un gran èxit, per cert, eixamplar incessantment els límits del propi espai polític, fer-lo créixer, compartir-lo cada vegada amb més gent, fins i tot més enllà de la pròpia formació. Liderar sempre les propostes, el debat polític, l'actitud, les prioritats, i això ha estat així i no ho pot negar ningú. I això és així perquè Més és el projecte polític de la majoria de la gent. La nostra proposta encaixa amb les aspiracions de la majoria. I és lògic, perquè volem un finançament autonòmic just, perquè volem prioritzar l'educació, la sanitat i els serveis socials, i perquè volem canviar el model econòmic per crear ocupació i per distribuir millor la riquesa. És a dir, allò que vol la gent, la majoria de la gent. Però, sobretot, Més és el projecte que té credibilitat. Mireu, hi ha altres partits que també defensen algunes de les coses que nosaltres proposam. És cert. Però quina credibilitat tenen per millorar el finançament aquells partits que fa 35 anys que sempre voten en contra de les Illes Balears? O quina credibilitat tenen les franquícies locals dels nous partits màrqueting per defensar l'educació, la sanitat pública, o el transport públic, o el territori? La credibilitat, de més, es basa en la nostra feina feta als ajuntaments i governs, al carrer, a les associacions de veïnats, a la societat civil, i en els èxits i victòries aconseguits. Perquè hem implementat una renda mínima garantida per protegir les persones més vulnerables d'aquest país, perquè a la fi recaptarem una taxa turística que tothom veu lògica i necessària, perquè aviat es tornarà a veure el Canal 33 i perquè no hem perdut la dignitat a Manacor.
També perquè hem aturat la importació de fems, perquè hem frenat els desnonaments de Palma, perquè hem aturat la construcció de noves grans superfícies comercials, perquè aprovarem la llei d'igualtat. Aquest projecte polític va néixer per canviar les coses, i això és el que estan fent. Volem que el progrés sigui irreversible. Volem consolidar d'una vegada el que hem aconseguit. Que no sigui ja possible tornar enrere, retrocedir. Volem encetar un nou cicle polític que, amb actuacions concretes, ens dugui cap a unes Illes Balears on tothom, independentment d'on hagi nascut i del que voti, tingui les mateixes oportunitats. Aquest és el nostre projecte polític. Això és el que som nosaltres. En segon lloc, què volem? Com he dit, aquest projecte polític va néixer per canviar les coses. Tenim un projecte per treure endavant aquest país i ara ho volem fer també des de Madrid. Tenim moltes ganes de tenir per primera vegada representants a Madrid, al Congrés i al Senat, que facin feina i que la facin pels ciutadans de les Illes Balears. En Pere Sant Pol en va marcar el camí. També en la Bordeta o en Joan Baldoví, de València. Ells són l'exemple de que un diputat tot sol també pot fer molt més que els centenars que van a Madrid només a seure i creure. Com els diputats catalans, valencians, bascos, gallecs i canaris, que tantes coses han pogut pels seus territoris. Gràcies a tenir diputats de la seva terra, han aconseguit coses tan extraordinàries com justes i necessàries. A partir del 20 de desembre hi haurà per primera vegada al Congrés dels Diputats una veu que defensarà els drets dels ciutadans de les Illes Balears. La nostra presència a Madrid ens ha de permetre aquesta legislatura fer feina i ens hem marcat 10 objectius concrets. El primer, aconseguir la millora del finançament de les Illes Balears. Volem un sistema de finançament similar al del País Basc o Navarra. Des de les Illes Balears recaptarem els imposts i decidirem com invertir-los. I a més aportarem una quota solidària equivalent al 4% del nostre PIB, adreçada als territoris més desfavorits de l'Estat. Això representaria 2.000 milions d'euros anuals per destinar a sanitat, a educació, a serveis socials, medi ambient, transport públic, a cultura. En segon lloc, compensació dels costos d'insularitat. Com ja tenen a les Canàries, volem un IVA reduït pel fet de ser illes. Ens han de compensar el cost del transport de mercaderies i dels subministraments, com es fa a Malta. I volem un tractament especial de fons europeus, com a les illes gregues, a Còrsega o Sardenya. Les nostres empreses podran competir en igualtat de condicions i generar nous llocs de feina. Tercera missió de més a Madrid. Garantir la sanitat pública i els serveis socials. Garantirem per llei un mínim d'inversió pressupostària anual estatal en sanitat i serveis socials. Les despeses en AVES, Ministeri de Defensa o ambaixades poden ser reduïdes. Però en la salut i en la protecció dels més febles no s'hi pot jugar. Quart compromís. L'escola de les Illes Balears, la prioritat. Assegurar un model educatiu propi de les Illes Balears sense ingerències de Madrid. Un model basat en 2 pilars, el consens i la implicació de totes les parts i un nivell d'excel·lència d'inversió similar als dels països del nord d'Europa.
especialment en els primers nivells educatius, els que poden resultar més eficients com a compensadors de les desigualtats i garantidors de la igualtat d'oportunitats. En cinquè lloc, crear ocupació repartint el treball. Limitarem la jornada laboral a 35 hores setmanals i reduirem l'edat de jubilació per repartir millor el treball. Tenir un nou marc de relacions laborals, just, més inspeccions del frau existent. Si repartim bé la feina, farà feina tothom. Sisè punt. Crear ocupació amb l'economia del coneixement. Amb finançament de l'Estat, crear un districte d'innovació a cada illa i duplicar la inversió en recerca i innovació. Hem d'avançar cap a una economia que es basi en el turisme, la indústria exportadora i l'economia del coneixement. No ens podem basar només en el turisme, i això també ho veu la gent, la majoria de la gent. Setè objectiu, contaminació zero. Aprovarem un règim especial d'energies renovables que permeti facilitats legals i pressupostàries per triplicar la producció de renovables en 4 anys. A més, aquesta nova font energètica ens permetrà generar nous llocs de feina, al igual que altres sectors de l'economia verda. Prioritat número 8. Corrupció zero. Perseguirem i penalitzarem les empreses que no paguen imposts, com les de l'IBEX 35. Romprem el monopoli de les elèctriques i lluitarem contra les portes giratòries i la connivència entre poder polític i elits econòmiques. A més, qualsevol ciutadà ha de tenir accés als comptes públics, transparència en la despesa pública i dels càrrecs polítics, més inspeccions contra frau fiscal. Penúltim compromís, ja vaig acabant. Reconeixement de la llengua i cultura pròpies. Lluitarem pel reconeixement de la diversitat lingüística de l'Estat. I això vol dir respecte per les competències del Parlament de les Illes Balears. Implica també suport pressupostari públic i no només a una de les 4 llengües de l'Estat. A més, molt important per al món de la producció i el consum cultural, reduirem l'IVA cultural al 4%. I el darrer objectiu, i segurament el més important, un diputat al servei dels ciutadans de les Illes Balears. Obrirem una oficina del diputat a Mallorca, a Menorca, a Eivissa i a Formentera, per tal d'atendre setmanalment les peticions dels ciutadans. Em compromet personalment a fer el que no ha fet ningú en 40 anys, escoltar i estudiar les demandes dels electors de les Illes Balears per tal que a la fi se senti la seva veu. En definitiva, et sentiran, com diu el lema, vos sentiran, aquest és el meu compromís. Per tant, la feina de més al Congrés ha de servir per disposar d'un finançament autonòmic just, assegurar els serveis públics bàsics, educació, sanitat, serveis socials, impulsar un canvi de model econòmic per crear ocupació i per distribuir millor la riquesa, ser garantia de corrupció zero i per tenir un diputat al servei dels ciutadans de les Illes Balears. I en darrer lloc, la tercera cosa que volia dir-vos avui. Com ho farem? És tan important el que farem com ho farem. Tenim la fórmula màgica per fer-ho bé.
una fórmula que té 5 ingredients. Escoltau, polítiques públiques concretes, reformes ben fetes, consens, mirada pròpia i la gent. I vaig punt per punt. Polítiques públiques concretes. Que els ciutadans d'un país visquin millor depèn de les polítiques públiques que s'hi apliquen. A través de reformes graduals, un país avança, amb passos petits però constants. No hi ha respostes fàcils ni immediates a problemes complexos. A vegades, la demagògia dels acabats d'arribar, d'aquells que prometen grans canvis i revolucions sense cap cost, acaben generant una important frustració entre els propis simpatitzants. I el país no avança. Les noves lleis d'educació cada 5 anys o les successives reformes del mercat laboral són tot un exemple de grans proclames frustrades. I és per això que les reformes graduals, ben pensades, amb els professionals dels sectors implicats, valentes i amb una idea clara de defensa de l'interès general, són una de les senyes d'identitat de més. Les bones polítiques, les que acaben quedant i millorant la qualitat de vida dels ciutadans, són les polítiques públiques concretes i constants. Reformes ben fetes. L'anhel d'avançar, de reformar, és la columna vertebral de l'esquerra progressista, de l'esquerra transformadora. I això és el que volen fer des del Congrés. Impulsar moltíssimes reformes per canviar les coses de baix a dalt. Però per fer això, perquè siguin bones reformes, han de complir 4 requisits. Ser factibles pressupostàriament i sostenibles en el temps, ser valentes però realistes, ser ben comunicades, ben explicades, i que totes elles impliquin una major distribució de la renda i de la riquesa. Aquestes són les condicions per fer les coses ben fetes. I és així com més farà feina des del Congrés. Consens. Això ho farem entre tots o no ho farem? Insistes, això ho farem entre tots o no ho farem? Malgrat les nostres diferències amb els altres partits, estan segurs que compartim alguns objectius per a les Illes Balears. Volem que els nostres fills tinguin millors escoles i millors mestres, creiem en unes Illes Balears tolerants i sostenibles, perquè allò que farà avançar aquesta terra és que tots els ciutadans reconeguin i comparteixin les seves responsabilitats. Ningú té solucions perfectes. No hi ha líders ni governs invencibles. Si volem que el progrés avanci i perduri, ens hi hem d'implicar tots. Tenim un projecte per fer avançar aquest país, però no som els únics. Estendrem la mà als altres partits que obtindran representació parlamentària per Balears, per arribar a consensos en què els 8 diputats voten conjuntament en els objectius bàsics per a les Illes Balears. Amb mirada pròpia, com deia en Joan Fuster, tenim unes ganes tremendes de deixar de ser nacionalistes. Nosaltres diríem de deixar de ser sobiranistes. Però mentre siguem al territori de tot el món on més diferències hi ha entre allò que pagam amb impostos i allò que rebem en serveis, mentre la nostra pròpia llengua no es pugui emprar i viure en tota normalitat, mentre siguem al territori amb els sous més baixos, amb els preus més alts i amb menys beques i amb les pensions més baixes, mentre passi tot això, continuarem sent sobiranistes. Perquè els drets d'un territori són els drets de les persones que hi viuen i això és el que defensam a més. Serem un grup de diputats i senadors que només es deuran i només respondran davant dels ciutadans de les Illes Balears. La gent han d'emprar tot el poder polític i governamental per aconseguir les aspiracions
de la majoria. Però aquest no és l'únic instrument per canviar les coses. La militància i activisme als carrers i als pobles ens ha permès també de canviar moltes de coses. És amb la gent i per la gent que la nostra militància política té sentit. Sempre hem funcionat així. Per això som el partit progressista amb més força als municipis de les illes. Per això som el partit que més voluntaris té. I el que millors campanyes fa, perquè tenim la gent, la seva creativitat, la seva força, la seva escalfor. La força, de més, és la seva gent. I aquesta vegada ho necessitam més que mai. Amb els excel·lents resultats que varen tenir fa només 4 mesos, fregaríem els 2 diputats a Madrid. Necessitam que tots en doneu una mà per fer sentir la nostra veu a Madrid. Tenim instrument polític, més. Tenim clar allò que volem fer a Madrid, les 10 prioritats que vos he explicat. I tenim clar com ho volen fer, amb polítiques concretes, amb reformes ben fetes, amb consens, amb mirada pròpia i amb la gent. Ara ens falten els suports. Això és el que hem d'aconseguir el 20 de desembre. En els menys de 27 dies que queden, farem història. Mireu, poden intentar fer veure que no existim. Poden intentar fer veure que només som 4. Poden intentar fer veure que som com els altres. Però som aquí, amb tot el que hem aconseguit, amb tot el que ja hem fet, esperant el moment, esperant l'onada, l'oportunitat. Sempre hi serem. Teniu la meva paraula. Moltes gràcies.